Encara li hem més. Ja? Bé, el primer, Xavi, moltes gràcies per vindre. I crec que la primera pregunta és obligada. Estàs indignat? Sí. Estic indignat, estic vivint un moment, en aquests moments, acabo de viure un moment històric per a mi, acabo de fer una espècie de broma ahir en la plaça, ha hagut un moment així delicat, però ha sigut divertit, ha sigut molt divertit. I res, sí que estic indignat, i li he intentat explicar al públic que la meva forma d'indignar-me, humilment, és fer teatre, i és el que he fet tota la meva puta vida, vull dir, jo m'he dedicat tota la vida a indignar-me d'aquesta manera. Aleshores, per això faig el teatre que faig, perquè veig algo i veig les imatges de la càrrega policial i, hòstia, se me puja tot, saps? Se me remou tota la merda per dins, però jo, la meva forma de treure-ho és això, és, bueno, a banda d'apoyar aquestes coses, però la meva forma d'indignar-me és això, posar-ho damunt de l'escenari i, sobretot, posar un poc a la classe política, posar-la damunt de l'escenari també, que és una cosa que m'encanta, és una cosa que me pareix una cosa, diguem, artísticament, com ha dit una de les del públic, és que esto es una forma, esto es arte, esto es arte. Una xica ha dit que lo que yo hago es arte, que dices, manda huevos. Així que jo, de veres, sí que estic indignat i col·laboré amb els indignats de la plaça. I què creus que opina el govern valencià de tota aquesta acampada i totes aquestes protestes? El govern valencià, a mi em dóna la sensació que tenen que estar descollonant-se en algun puesto. Em dóna un poc aquesta sensació. Jo els veig un poc l'actitud de descollonar-se i d'estar com esperant a veure en quin moment poden tapar tot això. N'hi ha una forma de fer política de tota aquesta gent que sempre m'ha tocat molt els ous i és, diguem, obviar les coses. Tenen una forma de tapar les coses que les molesten i és diguem, ignorar-ho, saps? Tenen aquesta manera com de, no, això com si no existira. T'ho dic jo perquè a mi m'ha passat en teatre i tenen a voltes aquesta actitud, no com dir, no, això no existís. I com a més estan molt segurs en la seva... estan segurs tenen el poder i tenen els vots, doncs aleshores estan molt tranquils, no? Però jo crec que igual estan un poc descollonant-se una miqueta i disfrutant de la seva victòria electoral. I què opines, no sé si hauràs llegit les nostres propostes, què opines sobre les nostres propostes? A veure, jo no me les sé de memòria. Sobretot, el més important me pareix lo de la llei de partits. Lo de la llei de partits me pareix molt important perquè és que si no estem votant per no res i em toca els ous això. Me pareix molt important tota una sèrie de coses que s'estan demanant i està molt bé, vull dir, sobretot és la part de remodelar lleis el que me pareix més important, perquè és que si no arribem a cap lloc, vull dir, jo què sé, estem votant a l'esquerra i la meitat dels vots se'n van a la puta merda. Aleshores, me pareix molt important això, la reforma de la llei de partits, me pareix molt important. I què opines sobre la repressió de Barcelona? Això és un animalà, vull dir, això de veres, jo crec que s'hauria de demanar públicament responsabilitats, vull dir, no pot eixir un cap de policia preguntant-li a un locutor ¿usted piensa que la carga ha sido justificada? I dice, sí, completamente justificada. A veure, tots han vist les imatges. No es pot justificar una càrrega policial així. Aleshores, jo el que penso és que s'hauria de demanar responsabilitats, però en sèrio, vull dir, des del govern que en aquests moments està, vull dir, demanar responsabilitats a tots els partits, juntar-se tota la gent i dir, anem a veure, no podeu fer aquesta càrrega policial, no se pot fer, no se pot fer això. Actualment, en el món que vivim, no se pot fer. Entens? És que si no, va sentant precedents. La putada és que va sentant precedents, ¿vale? I si es permetís que passa lo del Cabanyal, que passa lo d'ací, que passa lo d'allà, que no sé quantos, que ara lo de Barcelona, saps? No se pot permetre perquè al final serà un estat policial. I ja està. I sempre carregaran justificadament, m'entens? Perquè algú des de dalt els ha dit no, és que hay que limpiar la plaza. Coño, hay que limpiar la plaza. Pues espereu si ja la netejareu. Una pressa teniu per netejar la plaça, hòstia. M'entens? Vull dir que se haurien de demanar responsabilitats. I a més anaven sense placa i sense números, vull dir que lo lògic seria demanar responsabilitats. Primer al cap de a qui ha donat l'ordre i després si està algú per damunt que se demana responsabilitats a la persona que ha ordenat aquesta càrrega policial. Però en sèrio, no, demanar responsabilitats polítiques, això. Molt greu. I què opines sobre fer una acampada com a forma de protesta? Sobre, has estat veient l'acampada i tal, què opines sobre... L'acampada d'ací? Sí. Està bé perquè a més molta gent ha mirat cap a les places i està de puta mare.
L'únic que això em fa por una miqueta també ara la pressió, ahir estava escoltant les notícies també, ahir els comerciantes del sol i tal, i dius, anem a veure, saps? Vull dir que l'acampar, que duri fins quan tinga que durar i ja està, i ha sigut una forma de manifestar-se molt digna i està molt bé, no cap problema. I per últim, si podries donar algun missatge de recolzament per a tota la gent que està així acampada. De recolzament, a veure, que està canviant molt el temps, vull dir que si plou molt, a veure, gasteu menys cartró, saps? I tenim que posar plàstic, ¿vale? El que n'hi ha que posar és plàstiquet, perquè el cartonet es banya i acabarem fent paper maché, ¿vale? Una escultura, entonces para celebrar el fin de la acampada haremos una escultura de paper maché, que sería chulo, fer una falla de paper maché i cremar-la. És una idea xula. Doncs moltes gràcies, Xavi. Perdoneu-me, jo és que soc... Jo tot el que faig és polític, lo siento. Són persones polítiques. Això de no polític jo no ho acabo d'entendre, però està molt bé, està molt bé. Gràcies. Gràcies a tu. Això és de los 80, no de los 70, los 70. Valerio Lazaró. Bueno, gràcies a vosaltres. Que ànime, vull dir que està de puta mare. I jo ho entenc, el nerviosisme i tot això, perquè sempre he estat...